L'Atlètic s'ha imposat amb contundència al Club Deportiu Terrassa en el derbi de la Divisió d'Honor Masculina d'Hockey, que s'ha disputat aquest dissabte a Can Sales i han guanyat per 4-1. Els groc-i-negres són els que han dut la iniciativa en el partit i s'han apropat més a la porteria rival, però no ha estat fins al segon quart que Marc Bultó ha estrenat el marcador amb un tir creuat. Poc després, Albert Beltrán ampliava l'avantatge per l'Atlètic en un penal córner. Santi Báñez, abans del descans, feia el tercer, que pràcticament sentenciava el partit. A la segona part, el Club Deportiu Terrassa ha estirat les línies per buscar un gol que li donés opcions a disputar el partit, però han estat els de Can Sales els que han marcat mitjançant altre cop Ibáñez. El Club Deportiu Terrassa només ha pogut marcar el gol de l'honor en els últims minuts gràcies a una diana de Marc Lara. L'Atlètic és tercer i el Club Deportiu Terrassa és novè, però amb un partit menys que el vuitè, el tenis. Per la seva banda, el Club Egara no ha tingut problemes per desfer-se per 4-1 del Futbol Club Barcelona i comparteix liderat amb el Club de Campo, que ha golejat a línia 22 al seu camp per 0-6. Club Egara, Atlètic i Terrassa s'han classificat per la Copa del Rei d'aquest cap de setmana a València.